rally estem veient bé, entretingut, bé. Estic veient molt bé, molt divertit, molt emocionant, molta competició i molt bé. Muy bien. Es el segundo año que vengo a ver el Mundial y está muy bien, me gusta y a ver, seguir que sea otro año igual. El públic aquest any bastant bé, molt bé. O sigui, s'ha portat, no han tingut massa problemes ni discussions, molt bé. La gent de moment s'està comportant molt bé, tant la d'aquí com la de fora. Perfecte, cap problema. A la zona on hem estat nosaltres, tot perfecte. Estem controlant bé la gent, ningú entra cap dins dels trams, s'estan portant bé. L'organització també, molt bé, no hem tingut cap problema. L'organització perfecta, com sempre. Tot bastant ben posadet i tot. Tothom va fent la seva feina. Porten bé els nantros i tot i molt bé. L'organització també com cada any, excel·lent, i esperem que podem fer forces anys més. Bon rally, nois!